Va ser el format musical més emprat en els 70, 80 i 90 i ara torna. Quasi 10 anys després que les grans discogràfiques abandonassin les cassets, ara tornen a estar de moda. Els grups alternatius internacionals han publicat els seus darrers treballs en cintes. Un grup mallorquí, els Lady Moura, són els primers de les Illes Balears que s'hi han afegit. La setmana que ve viatgen a Barcelona per gravar la seva primera casset. Pareixen quasi una relíquia. Les cassets ens van acompanyar des de l'any 1962, creades per la firma holandesa Philips, i fins a principis de la dècada del 2000. Ara, 10 anys després que les grans discogràfiques les abandonassin, tornen a estar a la moda. Grups alternatius de diversos països tornen a gravar en casset. El primer grup illenc que s'afegeix en aquest ressorgiment són els mallorquins Lady Moura. Sí, muchos dicen que, no lo pueden escuchar, muchos dicen que es algo de hipsters, algo de no sé qué, de no sé cuánto. A mí me hace gracia y no sé, me encantaría tener un cassette con nuestra música, tío. Cada formato tiene su propio sonido, como el vinilo da una especie de sonido y el cassette tiene su propio sonido de cinta. Un sonido diferente, que es algo que los que tienen ese equipo... Hay un poco de fetiche también. Hay un poco de fetiche también. La jove banda mallorquina, que té el nom de la coneguda embarcació, defineix la seva música com un pop fresc i alternatiu. Rock, sobretot, un rock en trio, guitarra clàssica, guitarra, bajo, bateria, muy power, con mucha melodía, elementos del blues i garaje. La casseta es publicarà abans de l'estiu, això sí. Els que no tinguin on escoltar-la ho podran fer per una versió que es publicarà per internet. Aquí ho deixam, tornarem per a més notícies de l'informatiu vespre a partir de les 8:30.